De vegades oblidem què ens fa realment feliços. Últimament, alguna cosa estava canviant. Ja no trobava la mateixa alegria en les coses que abans la feien feliç. La creativitat no és per agradar als altres. És un regal a tu mateixa. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per explicar-vos un conte molt especial, l'esfera de la creativitat i l'alegria. Ens acompanyeu? En un poble encantador, on les muntanyes es fonien amb els núvols i els carrers estaven plens de vida, hi vivia la Paula. La Paula era una nena somiadora, amb uns ulls brillants i un esperit inquiet. Li encantava dibuixar, imaginar històries i somiar desperta, però últimament alguna cosa estava canviant. El seu món, abans ple de colors, semblava haver perdut la seva brillantor. Els seus dibuixos estaven en blanc i negre i les seves històries s'havien apagat. La Paula ja no trobava la mateixa alegria en les coses que abans la feien feliç. Un dia, mentre estava al jardí de casa seva, amb les mans sota la barbeta i una mirada una mica melancòlica, la seva àvia Carme es va acostar. L'àvia Carme era una dona alegre i plena de vida, amb un toc màgic que semblava transformar qualsevol moment avorrit en una petita aventura. Veient la tristesa de la Paula, li va dir: «Paula, tens un regal dins teu que has oblidat. És com una esfera que es troba amagada al teu interior. És l'esfera groga. I quan aprens a connectar amb ella, tot el que fas es torna especial, ple de creativitat i alegria». La Paula la va mirar intrigada. «L'esfera groga? Què és això, àvia?» L'àvia Carme va somriure i li va posar una mà a l'espatlla. «És una part de tu, Paula. Tots la tenim, però de vegades ens oblidem de fer-la brillar. Si vols, t'ensenyaré com trobar-la». La Paula va sentir emocionada. Així va començar la seva aventura per redescobrir la seva creativitat i alegria a través de l'esfera groga. L'endemà al matí, l'àvia Carme va portar la Paula al seu estudi. Un espai ple de pinzells, pintures i llibres vells. Hi havia un aire màgic en aquella habitació, com si cada objecte expliqués una història. L'àvia li va dir: «Per connectar amb l'esfera groga, has d'escoltar el teu cor. De vegades estem tan ocupats pensant el que ens ha de sortir que oblidem què ens fa realment feliços. Tanca els ulls, Paula, i recorda un moment en què et vas sentir plenament feliç i lliure». La Paula va tancar els ulls i de seguida li va venir un record al cap. Un dia d'estiu, quan havia anat al riu amb els seus pares. Recordava el sol calent a la seva pell, el so de l'aigua corrent i com havia construït una petita bassa amb branques i flors. Quan va obrir els ulls, li va dir a la seva àvia: «Em sento feliç quan faig coses amb les mans, com construir o pintar». L'àvia va somriure. «Aquest és el teu cor, parlant-te, Paula. Quan escoltes el teu cor, comencem a despertar l'esfera groga». Tot i que la Paula havia descobert el que la feia feliç, encara sentia dubtes. I si els seus dibuixos no eren prou bonics? I si les seves històries no agradaven als altres? L'àvia, percebent les seves inquietuds, li va explicar: «La creativitat no és per agradar als altres, Paula. És un regal que et fas a tu mateixa. Si deixes que la por et freni, la teva esfera es quedarà apagada. Però si deixes anar aquesta por, començaràs a veure el món amb uns altres ulls». Per ajudar-la, l'àvia li va donar un bloc de paper en blanc i unes aquarel·les. «Avui no dibuixis res en concret. Deixa que el teu pinzell balli sobre el paper.
No t'ha de sortir tot perfecte. Només gaudeix del procés. La Paula va començar tímidament, però aviat es va deixar portar pels colors i les formes. Va fer taques, línies i esquitxos sense pensar-hi gaire. Quan va acabar, va veure un paisatge que semblava una barreja entre un somni i una realitat. L'àvia va agafar el dibuix i li va dir: «Això, Paula, és l'esfera groga. Quan deixes anar la por, la teva creativitat brilla». Havent connectat amb la seva creativitat, la Paula es va sentir plena d'una energia nova, com si el món estigués ple de possibilitats. Però l'àvia li va dir que cada un pas més per fer brillar completament l'esfera groga. La creativitat no és només per tu. Quan comparteixes el que crees amb els altres, també pots portar-los alegria. La Paula es va encongir d'espatlles. Però i si no agrada el que faig? L'àvia va sacsejar el cap. No importa si agrada o no. Quan comparteixes una part de tu amb sinceritat, sempre portes alguna cosa positiva. Prova-ho. L'àvia li va suggerir que fes un collage amb diferents materials. Retalls de revistes, pedres petites, fulles seques i cintes de colors. Quan el va acabar, la Paula va decidir regalar-lo a la seva amiga Rosa, que havia estat una mica trista últimament. «És preciós, Paula! Gràcies per pensar en mi!» La Paula es va adonar que compartir el que havia creat no només havia fet feliç a la Rosa, sinó que també li havia fet sentir una connexió especial. Amb el temps, la Paula va aprendre a fer brillar l'esfera groga, cada vegada que se sentia apagada o bloquejada. Quan escoltava el seu cor, deixava anar la por i compartia la seva creativitat. Descobria que el món tornava a estar ple de colors. I és així com el conte d'avui arriba a la seva fi. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera!